Hola? Hola? Goku, que em sents? Em sents? Un segon! Que és vostè, Déu Kaito? I tant, la veu que ha fet enlairar 1000 vaixells. I parlant d'enlairar, es pot saber què hi fas tu volant per l'espai amb una nau reciclada? Ah, sí, esclar, vas al planeta Namek a buscar les boles de drac. Que tinguis bona cacera. Bona cacera? Que no sap tot el que està passant en el planeta Terra. He d'anar a veure el drac Porunga. Necessitem de la seva ajuda. Un virus molt lleig que es diu coronavirus està fent mal a tot el món. L'única manera d'evitar que es propagui és quedar-se a casa, per això estic confinat aquí. Aquestes setmanes seran les més dures, no podem baixar la guàrdia. Però tots junts el derrotarem. A més, Kaito, aquí al peu del canó tenim una gent increïble. És brutal la feina que està fent el sector sanitari. Literalment s'està jugant la vida per tots nosaltres, treballant 24 hores sense descans. Per tots ells hem de fer l'esforç de quedar-nos a casa i fer cas de les recomanacions que ens diuen. Jo ara aniré a Namek amb les boles de drac, a veure si el drac Porunga ens pot ajudar. Però sense la vostra ajuda serà impossible. Vinga tots, ho hem d'aconseguir!